nosaltres haurem de pagar. I els països que no formen part del limitat grup dels països desenvolupats hauran d'acceptar que hi hagi un control eficient sobre els diners que se'ls donarà per tal que actuïn en contra del canvi climàtic. I si no, no hi haurà acord. L'enllaç entre la pobresa i el canvi climàtic és directe i absolut. I les nostres previsions són que al 2030, si no fem res, hi haurà 100 milions més de persones que es consideraran pobres si no es mira de limitar el canvi climàtic. Des de Kyoto o des de Rio s'ha avançat molt en el coneixement del problema, però també s'ha avançat moltíssim en la necessitat que aquest problema sigui gestionat d'una manera. Que ens falten elements legislatius, elements normatius, i tant que en falten, però jo crec que de moment estem en una direcció, en una certa inèrcia, allò que diuen momentum. L'any passat hi ha un estudi del Fons Monetari, també publicat fa un parell de mesos. Els països van gastar 550.000 milions l'any passat amb subsidis als combustibles fòssils. Això és el que no pot ser. Encara que aquí ens sembla que l'economia no acaba de créixer, el món com a món segueix creixent econòmicament i no ha parat de créixer cap d'aquests anys. I la demanda energètica mundial segueix creixent. I la satisfacció d'aquesta demanda energètica és de combustibles fòssils i ha d'augmentar encara més perquè amb les renovables i amb la millora de l'eficiència no n'hi ha prou. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.